Durant el seu temps empresonats, els nostres aventurers van adonar-se que estaven envoltats d'uns personatges força peculiars. A poc, van anar indagant sobre tots ells i van anar coneixent-los. Però, curiosament, n'hi va haver un al que ningú s'hi va acostar. Un Derro. Un homenet de pell grisa i cabells blancs despentinats, que vestia una túnica escarlata i tenia un posat misteriós. Tothom estava pensant en quina podia ser la manera de sortir d'allà, i ningú li va donar més importància. Al sortir de la cel·la, gran part de la guàrdia de Belkinvelf estava ocupada amb els monstres. Però tot i així, no els deixarien marxar tan fàcilment. El grup patia. Amb prou feines podia mantenir a ratlla els Drow i els Quagots que els barraven el pas. Fins que, de sobte, el Derro alça la veu i crida: Ja sóc aquí! Ha arribat en Búpido! I amb moviments cerimonials, com si es tractés d'una espècie de ritual, va obrir un dels Quagots en canal. Un tall net, des de la gola fins l'abdomen. El seu comportament era certament estrany, però la seva destresa i les seves habilitats pel combat els van ser molt útils per escapar de Belkinvelf. Així va ser com en Búpido va passar de ser el marginat del grup a ser l'heroi. I ara, a dormir.